Aviam, el control de materials de qualitat, això no ho respon. Això no ho trobo jo. Ens fotran en l'aire. Corre, Joe! Ja, va, tingues. Hola, hola! Això. I al final no escolta la... Hi ha dies i hores que llisquen i encaixen exactament. Els dies de l'amistat, com la pedra de la cabana, que còpia d'aquell amor insubornable cap a les coses de sempre. La pedra seca reposa eternament. Quiets els dies, quietes les hores, silenci, res més. Fills del Padre Franco, 6 de juliol del 24. Sí.